El desig és una línia que no s'acaba, desafia l'imaginari lúbric hegemònic. I és de patriarcal, heteronormatiu, classista, racista, sexista, capacitista. Al llarg de la història està clar que el desig ha funcionat com un constructe patriarcal que ha negat les possibilitats d'un gaudi múltiple i divers. Les imatges del desig dissident s'han entès com una cosa diabòlica i temible. Per això les diableses de Covardent, les lloves i les serps sensuals que l'Alba Feito presenta en aquesta exposició transformen imatges tradicionalment associades al que és pecaminós i moralment reprotxable en símbols empoderats. Ens hem sentit i ens seguim sentint cohibides, jutjades, humiliades, en perill. I per això, davant aquest terror i aquesta amenaça constants, l'Alba Feito advoca per un feminisme lúdic, eròtic, promiscu, excitant, gojós, que posa al centre els cossos desitjosos. I tot aquest imaginari carregat d'erotisme respon a una posició política. Desitjar respon a una posició política. La exposición es una reflexión personal sobre el deseo. Es un intento de acercamiento a través de los materiales y de los dibujos a eso tan complejo que es el deseo humano. Las inspiraciones que he tenido para trabajar sobre este tema han sido desde teóricas a compañeros de prácticas disidentes sexuales. La exposición no pretende ser solamente un acercamiento a la sexualidad, sino una expansión de lo que entendemos por deseo. Un acercamiento al cuerpo a través de otros materiales, pero siempre teniendo presente que la carne y la relación es lo que construye nuestros imaginarios de deseo.